Promovem el benestar i dignitat de les persones majors. Treballarem per aconseguir una residència 24 hores. Defensem els drets bàsics i treballem per una societat inclusiva i acollidora per a tothom. Defensem una escola pública, laica, de qualitat i en valencià i reivindiquem cicles formatius per a l'IES Els Cérvols. Fomentem una cultura basada en els valors de la igualtat, solidaritat, democràcia i tolerància, rebutjant el racisme i la xenofòbia. Promovem la reducció de residus i seguim oposant-nos al macroabocador de Guadassuar. Ens comprometem en la lluita contra el canvi climàtic i la defensa del medi ambient. També denunciem el maltractament i l'abandonament dels animals. Volem recuperar els carrers per a les persones, donant el protagonisme als vianants i als ciclistes, fomentant una mobilitat urbana més sostenible i segura, reduint la contaminació. Volem promoure i donar suport a tots els esports, afavorint la diversificació i la participació de les dones en els esports. Fomentem una cultura popular oberta i participativa, on tothom es senta integrat. Afavorim la cultura de la pau, ens oposem a totes les guerres i treballem per reduir les despeses militars. Defensem el laïcisme i volem una separació real entre la religió i les administracions públiques. Lluitarem per erradicar la violència masclista. Prioritzarem polítiques per previndre-la, començant per les escoles. Sempre donarem suport als nostres llauradors i al nostre camp, peleant per un comerç just, amb un preu just i amb els nostres productes de proximitat, sempre amb la nostra terra, amb els nostres productes. Exigim transparència màxima en l'assignació de llocs de treballs dependents de l'Ajuntament. Estem per la plena ocupació, en l'aplicació de polítiques efectives contra l'atur. Defensem una sanitat pública i universal, accessible a totes les persones i on l'atenció primària siga el centre. Volem reforçar la màxima transparència municipal i la participació ciutadana per a que tothom tinga veu i opinió en les decisions importants. Demanem serveis públics de qualitat, gestió tributària, recollida de residus, de gestió directa i sense privatitzacions. Potenciarem el comerç local i la promoció dels productes valencians i de proximitat. Apostem per la joventut d'Alcúdia i impulsarem polítiques en la participació directa dels propis jóvens. Això inclou ajudes al lloguer. La vida cultural ha estat sempre una part fonamental de la identitat de l'Alcúdia. Per això creiem que és important recuperar-la per tal de continuar enriquint el nostre poble i la seva gent. Treballem per normalitzar el valencià en tots els àmbits. Donem suport a la música i la cultura en valencià. Fem de l'Alcúdia un lloc on la igualtat i la diversitat siguin els valors fonamentals. Reforcem el govern del Botànic per lluitar contra les polítiques regressives de la dreta i l'extrema dreta. Compromís per l'Alcúdia som un partit valencianista, d'esquerres, feminista, ecologista i pacifista. El formem un grup de persones compromeses amb un millor futur per al nostre poble. El nostre objectiu és millorar la vida de les alcudianes i dels alcudians. Creiem en la transparència, en la participació ciutadana i la gestió eficient de recursos públics. Apostem per una política propera a la gent i per solucions reals a problemes quotidians. Volem ser la veu de les persones i per això treballem per aconseguir que les seves demandes i necessitats siguin ateses. En aquest sentit, la nostra tasca consisteix a fer possible la construcció d'una societat més justa, equitativa i sostenible. Si vols formar part del canvi que necessita l'Alcúdia, uneix-te a nosaltres i junts construirem un futur millor.